después hacemos 4-2 y después 1 y después hacemos mucho y nos ponemos los cabezas. Després, que queden 16, el partim en dos grups i són de 8. Després, com que fem amb 4... Que aquesta taronja som tots nosaltres, la redonda, i aquí quan hem separat en 8. Que una taronja l'han tallat en la meitat. Després, la meitat s'ha tallat en el mig. Subdividim encara. Sí, corxet. I encara més petit. A 2 quarts. 2 quarts, si no volem, és equivalent a 4 quarts. Aquesta era la unitat, que és aquesta d'aquí, no? Quan ens dividíem en dues rodones i a cada rotllana n'hi havia 8, què eren? 8 de quants? De 16